L'Aljama. Llocs i llegendes de Castelló. El Grau, la dàrsena pesquera, la Llotja. Llegenda, el secret d'Ulls Verds, de Vanessa Escrits Cervera. Cada any, el 16 de juliol, la meua família es reunia per al que jo creia que era la meua celebració del sant. Solíem anar al restaurant favorit del meu iaio i disfrutar de les delicioses sardines a la brasa que a tots ens encisaven. El que no sabia, als meus 15 anys acabats de fer, és que eixe dia revelaria un gran secret familiar. Caminava de pressa, perquè arribava tard a la reunió, i no volia perdre'm el tradicional aperitiu en què Matia, gamba en mà, contava anècdotes fascinants de com va ser de les primeres pescadores de la província de Castelló a poder capturar eixes delicioses gambes roges. Abans, per a fer-me riure, es col·locava els caps dels gambots en els seus dits i feia un teatret per a contar les seues anècdotes més absurdes. Sempre acabava amb un to més profund recitant l'eslògan del seu vaixell: per una pesca responsable i sostenible. Igual que Matia, mon pare ha sigut pescador durant més de 40 anys i és un mariner de quinta generació. Els seus pares, avi, besavi i rebesavi ja es guanyaven també la vida en la mar. Els meus amics m'anomenen afectuosament Sireneta, pel meu pèl de to pèl roig i ulls verds i perquè estaven segurs que pront entraria en el negoci familiar. A mi sempre m'ha agradat la idea. M'entusiasma poder estar en contacte amb la naturalesa sense saber el que m'oferirà la mar. Però mon pare no vol que pesqui encara amb ell. De menuda no em deixava ni pujar al seu catamarà. La seua jornada laboral començava a les 22 hores, perquè pescaven durant la nit, i recorde d'esperar-lo en el port de matinada, abans que el sol apuntara per l'horitzó, però ni fent això em deixava pujar al barco. Continuava caminant amb pas accelerat quan de sobte vaig veure el meu avi assegut en un banquet davant de la llotja del port del Grau de Castelló. No era gens estrany trobar-te'l allí, perquè aquest edifici blau i blanc era el seu lloc favorit. Allí havia descarregat durant molts anys les seues captures en tornar de la mar, però també era on es trobava amb altres pescadors, on compartien riures i preocupacions. Per a ell era un espai de camaraderia i solidaritat. Cadascun tenia les seues pròpies històries que contar, i junts formaven una germanor d'hòmens i dones que sabien de l'esforç i els sacrificis que comportava l'ofici. L'encantava asseure's a les vesprades en eixe banc de la dàrsena pesquera per a disfrutar de la brisa marina mentre contemplava el gran mural que ocupa la cara nord de la llotja. En els més de 900 taulells es pot veure pintada la primitiva llotja de fusta a la dreta i l'edifici de l'autoritat portuària a l'esquerra. En alguna ocasió m'havia comentat que els personatges del mural, jovens pescadors asseguts i dempeus al costat de pescadores carregades amb cistelles plens de peixos, li recordaven temps millors al costat de l'àvia. A mesura que m'anava acostant a ell, em va cridar l'atenció la seua mirada de tristesa. Estava capbaix i entre les mans estrenyia un ram de flors que havia carregat per a oferir-les en la festivitat de la Mare de Déu del Carme. Després de dinar, sempre anàvem junts a la missa i a la processó, que començava des de la llotja, per a veure partir l'embarcació que transportava la patrona dels mariners. No faltàvem cap any, i en breu descobriria el perquè. L'avi va alçar la mirada. No es va sorprendre en veure'm. M'estava esperant. Em va agarrar de la mà i va fer-me acompanyar-lo per l'interior de la llotja. Vam passar per l'espai diàfan on es realitzen les subhastes, la galeria envoltada de les columnes de ferro forjat i els arcs, i vam pujar a la planta superior per arribar a les estades destinades a les oficines i magatzems. Es va traure de la butxaca una clau antiga i va obrir un calaix d'un vell armari. Va ser un moment d'incertesa i misteri, fins que va trencar el silenci i em va entregar un petit diari. Les fulles estaven groguenques pel pas del temps. El diari pertanyia als meus rebesavis i explicaven una llegenda que havia passat de generació en generació. L'avi va començar a llegir amb un nus en la gola i veu esquinçadora.
La llegenda contava que una curandera anomenada Elvira va canviar per sempre quan va perdre el seu fill en un accident en alta mar. El dolor i la ira es van apoderar del seu cor i en la seva desesperació va llançar un encanteri sobre la família del capità responsable de la tragèdia. Aquella maledicció deia que tots els fills nascuts amb el mateix color d'ulls que el seu fill en la família del mariner patirien un destí fatal en la mar. No obstant això, la filla d'Elvira no desitjava més morts i sofriment. Així que va establir una manera de trencar la maledicció. Va decidir que si un xiquet naixia amb els ulls verds en la família del mariner, li havien de posar el nom de Pere, o si era xiqueta, Carme, patrons del poble i símbols de protecció en la mar. A més, per a evitar qualsevol tragèdia, va establir que els xiquets no podrien pujar a un barco fins que feren els 15 anys. Quan vaig acabar de llegir-lo, em vam quedar mirant-nos sense parlar. Estava processant tota la informació que havia escoltat i em va confirmar les meues sospites. Eixa família, a la qual es referia la maledicció, era la nostra. S'havia convertit en un secret transmès de generació en generació, fins que els meus besavis van desafiar la profecia i a la meua àvia d'ulls verds li van posar el nom de Marina, pel seu amor a la mar. No podien creure que ésta s'emportaria la seva primogènita el dia que va pujar al barco del meu avi. En un instant va esvarar i va caure des de la proa. Les ones la van cobrir ràpidament i la van arrossegar mar endins. A pesar dels esforços desesperats de l'avi per salvar-la, va ser en va. Si haguera conegut la superstició, potser continuaria viva, i es va encarregar de transmetre-li a mon pare la llegenda perquè rebera el nom de Carme i m'ensenyara la importància de la processó anual en honor a la Verge Protectora dels Pescadors, esperant que l'encanteri s'esvaïra i ningú més haguera d'enfrontar-se amb un destí tràgic en la mar. L'avi em va abraçar fortament, em va entregar el ram de flors i em va preguntar si estava preparada per a navegar en l'embarcació que portaria a la Mare de Déu eixa vesprada. En eixe instant vaig descobrir que no sols em semblava la meua àvia en els seus ulls color maragda. També havia heretat el seu caràcter aventurer i positiu. La mar, per a mi, mai havia sigut un lloc de perill. No obstant això, ara es convertia en un símbol de superació i triomf sobre l'adversitat. Estava preparada per enfrontar-me al meu destí.